La xarxa de consum d'alcohol també us pot comentar ara. Ràpidament. Si podem fer-ho ràpid. En primer lloc, agrair a Turballos perquè són una font de referència i hem après moltes coses en ells i aquí està conservant-se molt de coneixement i moltes coses i això és molt bonic. I agrair també a la llavors d'ací que es faci aquest encontre on podem trobar molta gent engrescats en agricultura ecològica, agroecologia, etc. i tot això. I ara presentar la xarxa. Bueno, la xarxa és un grup de consum que van crear en Alcoi, com ja s'han creat en els altres llocs, grups de consum, i sobretot davant d'algunes realitats que estem patint. L'abandonament dels camps, la pèrdua d'agricultors en el país, en tota Europa en general, el control de la nostra alimentació per part de les multinacionals de la distribució. Avui en dia, el 80% del que consumim, del que comprem per alimentar-nos, és de 5 o 6 grans multinacionals d'alimentació. Carrefour, Alcampo, Mercadona, unes poques. Davant d'això, pensem que hem de tornar a buscar la major relació directa possible en els productors dels aliments, entre altres coses per evitar el que està passant, que els agricultors s'està pagant una misèria i al mateix temps aquests mateixos productes estan costant 4, 5 voltes, fins a 10 voltes més quan anem a comprar-los als mercats. I la xarxa el que busca, a fi de comptes, és deixar de consumir productes que no sabem d'on venim per passar a saber el que mengem coneixent els productors. I el que està, al principi va començar amb molts pocs productes i cada vegada més productes, de més productors per així. Hi ha gent que fa... L'Iria ens explicarà que és la que està també atenent un poc la coordinació i la Marta que està per allí. La qüestió, bàsicament abastim-nos de productes de gent locals, productes el més locals possibles. El producte ecològic, tinc etiqueta, o si no té etiqueta, almenys que m'haig una confiança en el productor perquè sàpigues que està produint com cal. Confiança, recuperar la confiança perduda pel mercat a distància. Local, en el sentit no local de la mateixa població, sinó de la comarca o dels llocs el més pròxim possible. La taronja, doncs vindrà de la Ribera... El que ve d'allà... Ja deixa de ser ecològic. Però sí que té un àmbit comarcal, que no sol és d'Alcoi. En Alcoi és on està el centre, el grup de consumidors que hi ha necessitat, però els productes són d'ací de Turballo hi ha productes, hi ha productes de la Vall d'Ebo també arriba algun producte i això. I estem en contacte amb altres xarxes, com la que està en Alacant o en altra gent, que és un moviment que està començant. I també que estem en relació també en engrescar també, per mateix de la via campesina, va començar la xarxa el dia de la lluita de la via campesina, del 10 d'abril. Comenta tu... Actualment hem anat, que farà ja, en abril farà un any, no? Van començar. Van començar amb pocs productes, però cada volta van afegint-se més productors. Ara tenim formatge de cabra, de la Vall d'Ebo, tenim olis, de tot el que vulgueu, tenim vi, després tenim també fruita i verdura, que és on més problemes tenim perquè només tenim uns productors de fruita i verdura i necessitem vestir-nos més. Què més tenim? Tenim anous, ametlles, cervesa ecològica, pa... Pomes d'agre, arribant, i això, cireres de Planes, de Benafaquí, jo què sé, fruita de temporada també. Una cosa és recuperar el menjar de temporada, la idea, no? I també està en relació amb altres coses d'agitació en pla de gastronòmic, també en relació amb els productors, que la gent pot aprendre a fer coses visitant els productors, etc. I jo crec que ja... El més important és que també estem oberts a qui vulgui vindre tant a produir com a col·laborar i... Ja teixir xarxa, no? Sí. I això. Hi ha un correu electrònic o alguna cosa per si volen comunicar? Sí, tenim panfletos, crec que estan... Hi ha panfletos, ara després panfletos es posen per ahí. ¿Y cómo fue? ¿Con dirección? ¿Es compra antes o después? Es compra per comanda. Fas una comanda per la setmana següent. I ja vosaltres busqueu un bono, depèn de la temporada, que sí que està clar. Nosaltres oferim, esta setmana n'hi haurà cols... Això està a internet, no? Per internet, i una volta també tu vas ahir a replegar la comanda. Ja teniu altres coses. O no tens internet, tu pots dir, mira, per a la setmana que ve vull iogurt, perquè també tenim iogurt. Sí, però ja són a la marca. Sí, és un poteu. És Sant Nicolauet.
146. 146. En el cas Gandhi d'Alcoi, en el partidor, barri del partidor, On està la Glorieta? La idea és anar incorporant cada volta els productes, tampoc volen xafar-nos els dits, el que no es fa roí no és un problemàtic, però que fruita i verdura n'hi ha que anar a poc, a mesura que hi hagi més productes, hi ha més consumidors, pot haver més productes. I tampoc és una qüestió de que la xarxa aquesta creixi desmesuradament. Si es fera gran, l'ideal és que les xarxes comercials de consumidors, grups de consum, en cada poble o en cada barri. La idea és buscar això. Hi ha molts grups de consum. donde la plan